Has de consultar un article de revista i no saps on trobar-lo? En aquest vídeo t'expliquem com localitzar-lo a través del Discovery UPC. Escriu el títol de l'article entre cometes a la caixa de cerca del Discovery i executa la cerca. A la banda dreta de la pantalla de resultats trobaràs el botó que t'indica com accedir al text complet del document. El botó PDF:/HTML et donarà accés al document en cas que el tinguem subscrit o bé estigui disponible en accés obert. Caldrà que et validis a l'eBIB en cas que el document sigui de subscripció. Si no localitzes l'article al Discovery UPC, busca'l de nou a partir del títol de la revista. És possible que rebem la revista en paper o bé que es tracti d'una revista indexada parcialment al Discovery. Si la revista es troba disponible en suport paper, cal que et fixis en els volums i números disponibles i la biblioteca UPC on la pots consultar. Si la revista està disponible en format electrònic, clica damunt del botó Més opcions per a veure els anys que estan disponibles. A continuació, caldrà que et validis a l'eBIB per accedir a consultar el text complet. Quan ja estiguis identificat al Discovery, només caldrà que busquis el número de la revista on apareix l'article que vols consultar. En el cas que no tinguem accés ni a l'article ni a la revista en cap format, trobaràs el botó del Servei d'Obtenció de Documents, el qual et permet demanar documents fora de les biblioteques de la UPC.